Hola, sóc el Carlos. Sí, mira, és que trucava per preguntar una miqueta, és que sóc nou aquí a Romanes i per saber què m'ofereix el poble, què puc trobar per aquí, quines activitats es fan. Mira, el primer de tot que has de saber, ja d'entrada, que si vens a Vallromanes, l'estrès marxarà. La natura, uau, la natura t'envoltarà amb la seva variada fauna i flora. La història et convidarà a conèixer el castell medieval de Sant Miquel i el seu poblat ibèric. Entre altres, també podràs fer un recorregut per les restes prehistòriques més antigues de Vallromanes, que és la Roca Foradada. Què més et puc dir de la seva restauració? Convidarà a gaudir d'una gastronomia variada, de qualitat i quelcom important, de proximitat. Ah, i no et descuidis, has de provar la mel de Vallromanes. També podràs gaudir del ecoresort 100% bio de Catalunya. A més, ja que estàs pel poble, et pots passejar pel centre i visitar l'església de Sant Vicenç, una construcció del segle XIV d'estil romànic. Podràs passejar a cavall, practicar el senderisme, jugar a golf, anar en bicicleta. I quelcom interessant, descobriràs que Vallromanes és un poble sense semàfors. Què et sembla? Val la pena venir-hi, oi?